Doncs realment estem muntant. Procurarem no allargar perquè aquí hem parlat suficient gent. I ara em sembla que el que volem tots els que estem aquí és tenir aquest llibre a les mans. I anar d'entrada a l'índex i veure què és el que més ens interessa cap aquí, cap allà, perquè del que hem sentit segur que hi ha algú que dir jo aniré directe en això, almenys a mi em passa això. Però vull començar donant les gràcies. Donar les gràcies al Jaume del Campo per la seva aportació, per la seva perspectiva teòrica, per aquesta visió des de fora, tot el que ha marcat d'un marc teòric a totes les intervencions del Robert, l'Anna i el Pepe durant aquests 10-11 anys. Gràcies, Jaume. A la Irene Palou i a l'Ariana Saez, que sembla que amb aquest resumet que han fet, doncs, bueno, mira, com a estudiants, i això sembla que sigui poca cosa. Mireu-vos a veure les conclusions que valen la pena. I ens les hem de mirar tots, aquestes conclusions, per veure què podem modificar. El Pepe, per, bueno, estimat amic, ara ja des d'aquesta perspectiva de fora, però que estàs en l'ànima, estàvem al començament, quan va començar això, tu has nomenat el Josep Font. Bueno, doncs ara també és de justícia que et nomenem a tu una mica com l'ànima d'aquest programa i a l'inici de tot això, Anna? El Robert i l'Anna, esclar, ells deien sense vosaltres els municipis això no hagués estat possible. Bueno, doncs sense la seva intervenció, la seva tenacitat, els seus quilòmetres, les seves discussions, les seves reflexions, tot això que els coneixeu molt bé amb ells, doncs tampoc hi hauria aquest llibre. I també vull donar les gràcies amb ells per la seva generositat. No tots som capaços de compartir el coneixement. De vegades som allò, saps, com a cole, no me copies, perquè jo tinc la clau d'això i no es tracta d'això. Es tracta de compartir el coneixement, i així tots creixerem i tots ens farem més grans. Ells en diuen eines per articular, per orientar, per donar suport i això. Però si us heu fixat com m'explicaven, quan explicaven aquestes eines, jo penso que també val la pena llegir el llibre. I aquestes són unes eines, metodologies, dieu-li com vulgui, però són eines amb ànima. És la forma de treballar d'ells. El CECFE, també, el Centre d'Estudis, hem de donar les gràcies. Són 10 anys de suport que han estat donant suport en aquest programa. Dins del programa Compartim, de gestió del coneixement, però és un cas singular perquè el programa Compartim dintre del centre d'estudis normalment és dintre de professionals de dintre del Departament de Justícia, i en aquest cas va permetre, i així ho vam veure clar i ho vam plantejar al Josep Font, i estava jo mateixa en aquella reunió, que entrés a dintre d'aquest programa de mediació comunitària, entrés a dintre el programa Compartim amb professionals, dirigit a professionals dels diversos ajuntaments. O sigui que ells van fer una aposta a cegues quan marxava una mica de la seva finalitat, del seu objectiu, i doncs, aquí tenim ara ells, estan contents, i nosaltres també d'haver agafat aquest camí. Com a finals del 2010 vam redactar a nivell de servei, el servei on estan ubicats el Robert i l'Anna, es diu Servei de Mediació i Assessorament Tècnic en l'àmbit de la justícia juvenil, i bàsicament els dos programes bàsics que es desenvolupen allà és el de mediació i reparació i el d'assessorament tècnic als jutges i fiscals de menors. I a finals de 2010, juntament amb el Pepe, que està aquí, vam dissenyar un full de ruta per caminar, doncs, durant 5 anys. Així, ara hem arribat al final, que quasi bé hem esgotat el que ens havíem proposat,
i estem començant a definir el que podria ser el nou full de ruta per 4, 5 o 6 anys, el que duri fins que s'esgoti. Alguns hi seran després d'aquí 4 o 5 anys, jo espero ja passar, anar a jugar a la petanca juntament amb el PP. Però per fer aquest plantejament i aquesta definició de lo que serà els tres grans, hem fet com tres grans blocs que concorden amb el que s'ha dit aquí, amb el que ha dit el director general i suposo que defineixen tot. El primer bloc és la justícia restaurativa, dintre de justícia restaurativa implantar el que és el conferencing i els cercles de pau, que això pels ajuntaments també penso que és una eina molt bona que hauríeu d'anar-hi pensant i reflexionant sobre això. I a dintre de justícia restaurativa també vam començar a finals de l'any passat i aquest any ja això amb atenció a les víctimes de menors infractors, que ja teníem a víctimes de menors infractors dins del programa de mediació, però ens semblava injust que a les víctimes dels menors infractors que no entraven dintre del programa de mediació, doncs en aquells dintre de justícia juvenil doncs, ni tan sols se'ls preguntés si necessitaven alguna cosa. Això està tirant endavant i així seguirem. Ara està en procés d'avaluació aquest programa per redefinir una mica les metodologies i no tant que els objectius que són els que són. L'altre gran bloc, com he dit, és la prevenció. A la prevenció hi tenim tres programes. Dos que són de suport a la família. Un es diu Vincles i l'altre es diu Límits. I tenim el suport a la prevenció i mediació comunitària que tant va a cavall d'aquest i del que hem dit primer, de la restaurativa. Oi? O sigui que també el podríem col·locar aquí, però com que és eminentment preventiu, per això més aviat tenim tendència a col·locar-lo a dintre del que és prevenció. I el tercer eix de cara al futur era l'avaluació, que també ha sortit aquí. L'avaluació també és un tema pendent. No serem nosaltres des d'aquí aquesta taula que direm als ajuntaments és que no avalueu. Nosaltres tampoc ho fem. Nosaltres anem fent programes, anem dissenyant programes, protocols d'intervenció i tot això, i l'avaluació entesa com els resultats, una avaluació ben feta com han presentat elles dues, doncs tampoc sistemàticament no la tenim instaurada i és un deute que tenim pendent i per això ho tenim plantejat de cara a aquests anys que venen. Del llibre no diré res. Aquí tota l'estona s'ha estat parlant del llibre. Jo us el recomano. Us recomano la seva lectura amb atenció i que el tingueu sempre. És aquell llibre de capçalera que heu de tenir a la tauleta de nit. Això que avui val la pena. Val la pena les orientacions, val la pena el contingut, val la pena tot. Si no trobeu la recepta exacta que dèieu, si trobareu exemples o si no, podeu fer la trucada. És una perla preciosa, aquest llibre. És útil, és pràctic, emocionant, també, complet, profund i rigorós a la vegada. I, no ho sé, se'm m'acudia quan veia la taula com estaven asseguts, que es repeteix una cosa que es repeteix en el nostre servei. Aquí a la taula hi havia 3-4 persones d'una edat i dues de molt joves. Al nostre servei ens passa el mateix. Tenim tot un bloc de gent que vam començar l'any 82, 83, 84, que ens comencem a jubilar, i llavors hi ha aquests que venen amb una força, amb una capacitat, amb una il·lusió i unes energies que ho remouen tot d'alguna manera. O sigui, els grans tenim l'experiència, tenim també moltes capacitats, jo no critico ningú, i tenim la maduresa i l'expertesa,
i els altres tenen la força, l'energia i també la preparació. Són gent molt preparada. I com que treballem amb joves i per a joves, més joves que vosaltres, per suposat, i també s'ha dit aquí que sempre s'ha de donar una oportunitat a tothom i s'ha de rescatar tot allò positiu, doncs jo, aquest és el meu cant a la joventut, perquè penso que és el millor que tenim en el món. I vull acabar dient el que dic cada any, en aquesta acabo igualment. Tant de bo els municipis aneu implantant programes de prevenció, de mediació, que aneu ampliant amb la justícia restaurativa, en cercles de pau, guanyarem en pau. I no ens faria res si nosaltres haguéssim de plegar i tancar la barraca. No ens faria res. Això volia dir que hem guanyat en pau social. Res més i fins l'any que ve.